Mira cap aquí, què són això, eh? Què són això? Què són? Què són això? Què? Suspensius! Penses que els punts suspensius no es llegeixen? Ai, quina dir, vas ser tu qui suspensius? Hem de deixar sentir, s'allarga la paraula. I vas ser tu qui... No! No! No, aquest és el meu nom! No! A l'augment hi ha un interrogant, no! I en el tercer no hi ha un punt, no! Perquè si no ens faran fora de casa i ens quedarem al mig del carrer. Com s'ha d'interpretar que la pobreta no pugui ni fer dos passos sola? Que la tanqui a l'habitació quan surt, que no la deixin respirar un moment? Com que no m'entén, és molt senzill, eh? Li demano que sigui tan gentil de fer reaparèixer la meva dona. No he pensat ni per un moment que la seva senyora l'ha fet desaparèixer vostè mateix? Tothom qui és! Tu et burles de mi. Jo t'ho dic. Ja et somric i tu